ser informàtics, avui aprendrem les parts d'un ordinador, perquè així sapigueu com funciona. Però primer hem d'anar a l'escola. La primera part que us ensenyaré avui és el processador. Aquest petit xip d'aquí. La seva funció és processar els textos, les aplicacions, els programes, etc. La segona part és la memòria RAM, aquestes tires d'aquí. La seva funció és fer de pont entre el disc dur i el processador, perquè així la informació vagi més ràpida i no tingui que anar del disc dur al processador. Passant per la RAM va molt més ràpid. Aquí tenim la placa base, que és el xip aquest que van el processador, aquí, la memòria RAM amb aquestes tires i la targeta gràfica, aquí. En aquesta placa base hi ha aquests ferros d'aquí, que aquí hi ha la targeta gràfica integrada, perquè com és un ordenador que no està dissenyat per jugar, no té targeta gràfica. Això és el disc dur i és el sistema d'emmagatzematge de l'ordenador. Hi ha el disc dur, que és aquest, HDD, l'SSD, aquest d'aquí, i l'NVMe, aquest d'aquí, i són els més ràpids que el disc dur. Aquí tenim la font d'alimentació, que és l'encarregada de donar-li l'energia a tots els components perquè puguin treballar bé. I aquests cables s'enxufen als connectors. Aquí tenim els dissipadors. Aquest va posat a la targeta gràfica integrada de la placa base. I és perquè aquest no té ventilador, perquè com la targeta gràfica integrada no s'acalenta molt, no cal ventilador. En canvi, aquest, que és el del processador, sí que necessita el ventilador, perquè el processador s'acalenta molt més. I va connectat amb aquest cable de 4 pins a la targeta, a la placa base. I per últim tenim la caixa, que és on se fiquen tots els components, que van atornillats amb aquests foradets que hi ha aquí. I la caixa és molt important que tingui una bona corrent d'aire perquè així es puguin refrigerar millor els components. Aquí davant hi ha un ventilador i aquí darrere l'altre que treballa. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Si és així, podeu deixar un bon like i un comentari. Fins la pròxima. Adeu. La segona part és la memòria RAM, que són aquestes petites tires. Fa falta. La segona part són la memòria RAM, són aquestes tires d'aquí. I la seva funció és ser un intermediari entre el disc dur i el processador. Perquè així la informació, la RAM, Ara. La primera part que us ensenyo. Vale, fora.